Ens trobem al circuit de Barcelona-Catalunya amb els nostres companys de Fórmula GT, que ens han deixat aquest Ferrari 458 Itàlia per provar-lo. Aquí a la meva esquerra tenim en Roger, que ens explicarà una mica les característiques d'aquest cotxe. Hola, Roger. Hola, bona tarda. Què tenim aquí al costat? Tenim un Ferrari, un 458 Itàlia, és una de les últimes creacions de la fàbrica italiana. És un cotxe de 576 cavalls. La cilindrada és molt similar al model que reemplaça, el motor també, però l'entrega de potència és molt més agressiva i sobretot el canvi de marxes, al ser un canvi de doble embragatge, es nota molt més ràpid que el model anterior. Llavors és un cotxe que té moltes característiques, com es pot observar aquí, això d'aquí. Si ens acotxem una mica, veurem, això d'aquí, quan vas a alta velocitat, aquestes peces es mouen i fan que la canalització d'aire tingui el seu funcionament. Són cotxes que, a part de funcionar com un cotxe normal, tenen present molt el tema aerodinàmic, i això és com a la Fórmula 1, els cotxes com més corren, més s'agafen a l'asfalt. Vale? Diguéssim que té l'aerodinàmica activa per agafar més efecte a terra, no? Correcte. Bueno, Roger, aquí tenim l'ànima d'aquest Ferrari. Dóna'ns una mica més de detalls. Bueno, aquí, com podem veure, ens trobem amb la típica configuració de Ferrari, és un motor central, vale? Això ve derivat de la Fórmula 1, el plantejament és el mateix, tenim la direcció davant, motor central, ens trobem un motor 8 cilindres amb V baixa, un V8, la cilindrada és 4.500 centímetres cúbics aproximadament, i aquí estem parlant de 576 cavalls de potència. El canvi és instantani, perquè de fet quan portem una marxa la següent ja està preparada per ser posada. Quan nosaltres li donem a la lleva de la dreta per pujar marxes, el cotxe ja la posa al moment. Bueno, Roger, després d'aquesta xerrada tècnica, anem a la pista, si et sembla? Cap problema, anem a provar. Però anem, va. Bueno, amics de Diari Català, ens veiem a la pista. Gas! Gràcies als nostres amics de Fórmula GT, ens van convidar a provar el Ferrari 458 Itàlia, abans que el seu substitut natural, el 488 GTB, arribi. Amb el 458, la família del Cavallino va començar un exitós i necessari canvi. La part interior del Ferrari és espectacular, la seva olor a pell, els bàquets que t'envolten el cos i el quadre de comandaments amb una esfera analògica que marca fins a 9.000 revolucions a la zona alta. Al volant sembla el que porta Sebastian Vettel perquè marca les revolucions a la zona alta. Una màquina increïble, feta per somiar i no despertar mai. Apretar el botó d'encesa del motor, primera, i gaudir del seu motor. No necessites més. Sortim a pista, plou intensament. Portem el cotxe amb les ajudes connectades i el so del motor és una melodia. El 458 s'agafa a la pista i és fàcil de conduir. La potència es fa notar, tot funciona a la perfecció, tot al seu lloc. No pensava que seria tan dòcil. Passen les corbes i gaudim del Ferrari, com un nen d'una llaminadura. A l'estadi, l'eix posterior marxa suaument, però és senzill de corregir. La recta del circuit es fa curta, el V8 empuja des de baix amb molta ràbia. Ens agrada molt la il·luminació del volant, pots veure les revolucions sense treure la vista de la pista. L'última volta no volem que acabi. No volem entrar als boxes. La pujada de la Moreneta és la meva preferida i notem tota la potència del motor a l'esquena. El 458 és una obra d'enginyeria. Tota la tecnologia acumulada de la F1 a un cotxe de carrer. Ràpid i eficient, però amb una falta d'un toc de mala llet. Però sens dubte estem davant d'un canvi important de Ferrari i el 458 és increïble a tots els efectes. I el Cavallino torna amb llum pròpia. Bueno, acabem de donar 3 voltes al circuit amb el 458 Itàlia i hem arribat a algunes petites conclusions. Miquel Àngel, la veritat és un cotxe molt senzill de conduir, no marxa encara que estaven totes les ajudes electròniques posades i el dia no acompanya. El temps. Llavors, com l'has vist tu? Jo he trobat un cotxe suaument brutal, dolç de portar però molt agressiu. Home, la veritat és que em puja des de baix, des de les 1.000 voltes em puja i la posició de conducció és bastant còmoda.
per ser un Ferrari, per Sí, parlar del que estem parlant, clar. És com un utilitari, però brutalment bèstia. I et fas amb ell amb una volta. Amb una volta ja tens prou per fer-te amb ell. Ja veieu, estem com un nens a recollir un caramel després de sortir de classe. Espero que us hagi agradat i ens veiem. Salut i gas!